després d'uns dies en què l'actualitat meteorològica ha centrat, evidentment, tot el programa, volen repassar altres temes que vos podrien ser d'interès, sobretot, per exemple, aquest cap de setmana en què, com dèiem, continuarà plovent. I és que enguany el Festival Còmic Nostrum, que es celebra cada any des del 2012, ha decidit que la ciència sigui el protagonista. I de fet, entre d'altres activitats, han fet una exposició científica, una exposició de còmics en què els protagonistes són algunes figures científiques. Si no l'heu vista, la teniu disponible al Casal Solleric fins al 9 de gener. Nosaltres vos en feim un tast. El títol de l'exposició, d'aquesta exposició de Còmic Nostrum 2021, és Còmic i Ciència. I l'objectiu és, sobretot, mostrar obres que fan difusió i fan divulgació de la ciència, de diferents aspectes. Hem agafat un fil conductor que seria realment des de l'origen de l'univers, passant per l'origen de la Terra, l'origen de la vida, fins a acabar a una sèrie de sales, sobretot la sala número 4 d'aquesta exposició, que s'hi titula Tot està relacionat. Significa que feien referència al canvi climàtic, feien referència al concepte d'una salut, que vol dir que la salut dels animals, dels ecosistemes, està molt relacionada, com hem vist en la pandèmia que encara sofrim. I acabaríem amb el primer experiment que fa el Comic Cluster, experiment científic, no? On s'ha intentat recrear l'univers d'imatges d'un dibuixant mitjançant intel·ligència artificial. Això ha estat una col·laboració que ha fet el dibuixant Alex Fito amb el científic del Centre Tecnològic de Massachusetts, Antonio Torralba, on amb una red neuronal li han ensenyat, li han entrenat a dibuixar com l'Alex Fito. I llavors la màquina al final ha estat capaç de fer una sèrie de formes, de fer una sèrie de dibuixos que recorreixen aquest univers d'aquest dibuixant. Per fer la divulgació de la ciència han triat 48 obres. N'hi havia molt més, però hem hagut de fer una selecció. 48 obres allà van combinant diferents aspectes. Per exemple, biografies de grans científics, tant homes com a dones. Tenim biografies, per exemple, de Einstein, de Hawking, de Feynman. Tenim una obra magnífica que va fer un artista, Raquel Wu, on mostra la vida de diferents científiques de gran renom, Marie Curie, Ada Lovelace i d'altres, i científiques actuals també. Per tant, recordes una mica tot aquest esperit de fer difusió de la ciència, no només en coneixements científics, sinó també coneixent la vida de dones i homes científics. Y sí, en este proceso lo que hacemos primero es de estudiar bien bien toda la anatomía de si es un animal lo que vamos a dibujar y luego ya acabamos sacando como las partes más fundamentales de ese animal para simplificarlo, porque no, hacer un cómic todas sus páginas súper realista tampoco llamaría tanto la atención. Entonces lo que sacamos son tres o cuatro características principales para que se le reconozca y la gente pueda identificarlo. Pues en esta exposición tengo dos cómics, uno es el de Quimera, Virot Petit, que es la historia de una pardela balear que fue capturada y marcada hace 30 y pico años y que sigue viva. Es una ave endémica, hicimos este cómic para dar a conocer su historia y que es el ave más amenazada de Europa. Y también tengo un cómic sobre el cambio climático que hicimos en el 2010, tuve la suerte de viajar al Ártico gracias al CSIC. És còmic que porta tota aquesta narrativa visual, no? Que permet tractar un tema de forma gràfica i de forma més amena i més digerida, segons quin tema, per al gran públic. El còmic és una herramienta que és fundamental i llega a un montón de edades i a la ciència le aporta el hecho de amplificar ese mensaje que la ciència tiene que hacer llegar a la sociedad. Y viceversa, el gremio de los dibujantes de cómic aprendemos de ciencia y aprendemos de un montón de materias que son fundamentales también para el conocimiento.